El MAC és el punt de trobada de tot el sector audiovisual. El nou panorama que ha configurat la transició tecnològica a la TDT serà un dels protagonistes d'aquesta edició. Mercè Camins, directora del MAC, ens explica en aquesta entrevista què ofereix la Fira enguany i en quina situació es troba el mercat de l'audiovisual a Catalunya. En aquesta edició del MAC nosaltres plantegem sempre el MAC com un espai on els professionals poden estar a l'última de tot el que ha sortit, tant amb noves tecnologies com amb continguts, com cap a on va el sector. Aleshores, el que esperem veure i tenir, i ja estem treballant, i està això, és tot l'últim en televisió i en aquest cas també els últims cap a on anem amb aquesta transició tecnològica cap a la TDT. El públic són bàsicament professionals del sector audiovisual, tant de la part tecnològica com de la part de continguts, directius de televisions, caps de programes, també hi ha estudiants d'audiovisuals que venen aquí a veure també el que és una fira, és apropar al sector a l'últim i a les darreres novetats i a l'actualitat del que està passant en aquells moments. Aquest any és bastant mogut perquè estarem, quan fem el MAC, estarem a menys d'un mes de la primera fase de l'apagada analògica i a menys d'un any de la tercera fase de l'apagada analògica, i això no només suposa uns canvis tecnològics, sinó que ha suposat uns canvis tant de model de negoci com legislatius, de tot. O sigui, el món audiovisual s'ha capgirat, s'ha donat la volta, ningú gosa dir què serà el futur, com serà el futur, com estarem dintre de 2 anys. Els que van dedicats a projectes, nosaltres el que demanem és que la gent ens enviï projectes, la gent, les productores, els creadors, el jurat, un cop té aquests projectes els avalua i en tria 8-9 per fer una presentació pública. O sigui, aquesta presentació pública que fan els creadors, que són els pitchings, professionals davant del jurat i davant d'altres professionals, perquè l'objectiu és aconseguir finançament per aquell projecte. Aleshores, un cop s'ha fet aquesta sessió, el jurat es torna a trobar i entre els que havien seleccionat per fer la presentació pública trien quins finalment s'enduran el premi. El premi és diners per poder portar endavant aquell projecte. També per això tenim el premi multiplataforma, perquè la gent ja comenci a pensar els projectes no per una pantalla, no per la televisió, no només per internet, no només pel mòbil, sinó que comenci a pensar tots els projectes per les diferents pantalles. S'hi pot presentar qualsevol que tingui una bona idea, un projecte i un pla de finançament viable. Això és el que demanem, vull dir, demanem creativitat i innovació, però també demanem una mínima base, per dir-ho d'alguna manera, industrial, vull dir, un pla de negoci que faci d'aquell projecte que el faci viable. Què està passant ara al món audiovisual? Cada any passa una cosa diferent. La TDT l'arrosseguem des de fa temps, però sempre amb aquest canvi tecnològic, sempre amb les seves característiques. Ara ja estem a un any. I això portarà molts canvis i a més en un moment com el que estem ara de crisi econòmica, que fa que les coses encara siguin més complexes. Ja de per si és complexa una substitució tecnològica, a més amb un any de crisi, doncs, tot i que el nostre sector és dels que sembla que està sortint millor parat, comparat amb els altres. Ho hem d'estar, ho hem d'estar. Jo crec que estem més o menys preparats i que dintre d'un any ja ho hem d'estar, no sé, sembla que hi ha certs problemes amb antenització, que és el problema cobertura, estem més o menys amb el que tocava, segons calendari, i antenització sembla que serà el més complexa, però tot és posar-s'hi. El problema d'aquesta substitució tecnològica, que a vegades es compara amb quan la televisió va passar del blanc al negre al color, aquí no, perquè aquí, encara que no et compressis l'aparell de color, seguies veient la tele en blanc i negre, però aquí és que qui no tingui l'antena adaptada no veurà la tele. Tractarem el full de ruta de la TDT, com està el sector davant l'apagada. Nosaltres sempre fem una jornada que tractem d'apropar, hi ha 2 parts d'aquest sector,
el sector tecnològic pròpiament dit i el de continguts. Nosaltres creiem que això és un error, per això el MAC sempre, des que és consorci, s'ha definit com aquest lloc, com aquest mercat de tecnologia i continguts. Creiem que ha d'anar junt. També tindrem això que et deia, la IPTV, la Web TV, l'alta definició, la televisió en mobilitat, tant des del punt de vista de la televisió en mobilitat des de la TDT mòbil com des dels operadors de telefonia. Parlarem de la producció també, del moment que passa la producció. Parlarem d'audiències, de publicitat, els mesuraments, també tots aquests canvis. També la ràdio té un lloc significatiu dintre del MAC, també hi ha un premi de ràdio, de reconeixement, i de la ràdio parlarem de la situació de la ràdio digital a Europa. Crec que és un sector que s'ha vist afectat per la crisi, com tots, però no dels que més s'ha vist afectat, tot i que s'ha vist afectat. I en quant als continguts, ara anem cap a una línia de continguts de baix cost. Aquí jo crec que nosaltres, els catalans, tenim tradició i sabem com fer les coses també amb poc diner, però s'ha de fer un esforç de pla de negoci i de pla i d'imaginació, perquè cada vegada hi ha més cadenes, es necessiten més continguts, però hi ha menys diners. Vull dir, no hi ha ni els mateixos a repartir entre més, sinó que amb la situació de crisi hi ha menys diners i per fer més continguts. Aleshores, això requereix un canvi de paràmetres important. Tenim expectatives molt bones. Quan vam començar a preparar el mercat pensàvem, any de crisi, a veure què passarà, però les expectatives ens demostren que la gent creu en el MAC, crec que és un lloc necessari per estar i per posicionar-se, per fer negoci, i aleshores la veritat és que no ens podem queixar, ens està responent molt bé el sector.